a la Neural. Jo soc l'Eva Castro, soc psicòloga sanitària i avui estem aquí amb la meva companya, la Cristina López. Ella és sexòloga i avui us parlarem de sexualitat infantil. Cristina, normalment sempre ens agrada començar els podcasts portant algun testimoni. Bueno, en aquest cas m'agradaria portar la meva experiència, una mica la meva vivència, no? Jo és que no recordo haver parlat, rebre informació per part dels meus pares, i el meu primer contacte amb la sexualitat més explícita va ser quan ja estava a l'ESO, primer, que un nen em va dir «Tu t'has fet un dit?» i jo no en tenia. I recordo les meves amigues, alguna que en sabia una mica més, no?, que et diu, i després, a l'any següent, segon que va ser d'ESO, no?, que ens feien aquestes xerrades, ens separaven a les nenes i els nens, ens parlaven de menstruació, a més ho feia EVAX, no? Sí. I al final, bueno, és una mica l'educació sexual que he rebut, no?, més enllà de la família. Totalment, realment és una experiència que compartim moltes i molts, no? I tenim la gran sort que això va canviant. Cristina, per començar una miqueta a parlar del tema, explica'ns què és la sexualitat, com la definiries tu com a sexòloga? Bueno, la sexualitat va molt més enllà del sexe, no?, de l'acte sexual que podríem imaginar-nos i de les seves diferents pràctiques. Està molt vinculat al plaer, amb l'eroticisme, amb l'erotisme, no? Gràcies. Sí, perfecte. Amb el cos, amb l'afectivitat i l'amor, el vincle, amb l'autoestima. Vull dir, al final la sexualitat són moltes coses, no? El gènere, l'orientació sexual, cap a on desitges, l'expressió de gènere, no?, també. Doncs sí, m'expreso més a nivell visual, més masculina, més femenina, més andrògina, tot això està vinculat a la sexualitat. Totalment. És molt interessant que expliquis tota aquesta globalitat, perquè a vegades venim amb aquesta mentalitat, potser amb la que ens han educat a nosaltres, no?, que tenim la sensació que sexualitat és només el petting, no?, i la penetració o el que té a veure amb els genitals. Llavors m'agrada molt, no?, aquest enfocament global que estàs donant. A quina edat creus que és recomanable començar a parlar de sexualitat tenint en compte tota aquesta globalitat, no?, que té el tema, Cristina? Bueno, des del principi de tot i fins al final de la vida. Al final sempre eduquem, de fet, en sexualitat, no? Tant fent i dient coses referent a la sexualitat més explícites com deixant de fer, no? I ser més evitatius, no? Si jo a casa, per exemple, jo què sé, estem mirant una pel·lícula, no?, i tinc una criatura al costat i surten persones desnudes i no dic res, o em poso vermella i estic parlant i estic dient moltes coses, no?, amb aquest acte, i estic dient, oh, això és tabú, ui, això és incòmode, no?, i estic transmetint, no?, més enllà de les paraules i de la part més explícita, no?, i és molt important des del principi. Totalment. I és algo que suposo que tu deus compartir, que com a pares, com a famílies, com a educadors, no ens hauria de resultar incòmode parlar d'una cosa tan mundana, no?, tan normal com és el sexe, com pot ser la nutrició o qualsevol altre àmbit de l'ésser humà. Tot i això és veritat que a consulta, no, molts cops, almenys jo, segurament tu també t'hi has trobat, molts pares que aquest moment de parlar de sexe amb els nostres fills o filles veuen que els hi costa, els hi suposa un esforç, no? I volia demanar, a veure, de forma pràctica, com enfocaries aquest tema? És a dir, hem de seure el nostre fill davant i començar-li a parlar? Això que és millor, això que deies tu, no?, d'aprofitar una pel·lícula, un llibre, una escena, no?, d'alguna sèrie que estem veient per començar a parlar. Explica'ns una miqueta com abordaries l'inici d'aquesta conversa. Vale, bueno, abans de res, es parla de sexe sense parlar de sexe, no? I cada etapa també correspon un vocabulari en concret. Però per parlar, si vols seure amb la persona, bueno, és una mica forçat, no? És la típica xarra, no?, que es diu quan arriba l'adolescència, que tots teníem, no? Sí, exacte. Que al final no té gaire sentit, no? Perquè al final el sexe, ho has dit molt bé, no?, forma part és una àrea molt important de la nostra vida que ens acompanya des de que naixem, no?, des que estem a la panxa, de fet. I és molt important poder-ne parlar i treballar. I has dit també una cosa molt ben dita, no?, aprofitar
moments, oportunitats, no? Moments d'aprenentatge. Doncs mira, resulta que un amic m'ha dit que tindrà un germanet, la seva mare està embarassada. Com és que ja està, podem parlar. Ostres, i què penses tu? Què vol dir que està embarassada? O si li venen dubtes, no? Que més que parlar i buscar el moment per conversar, serà respondre dubtes. Sempre es tenen moltes preguntes. Totalment. Una mica, no? Estàs dient normalitzar-ho, no? Normalitzar el sexe, la sexualitat i tot el que engloba. Fixa't que has dit una cosa que m'ha semblat molt interessant, i és que has parlat de sexualitat a la primera infància, no? Quan els nens encara són petitons, no? Estic parlant de 3-4 anyets més o menys. Suposo que en aquesta etapa parlem de sexualitat també amb un punt de prevenció, no? De prevenció de coses que també tenen a veure amb la sexualitat. Ens vols explicar una miqueta al respecte? Què et sembla, Cristina? I tant, bueno, és que aquest tema és un temazo perquè és molt important prevenir precisament els abusos a la infància, no? De persones adultes. I per això és molt important en la petita infància començar dient les coses pel seu nom. Totalment. Perquè puguin dir, si ha passat alguna cosa, que puguin saber què és el que està bé, que no és el mateix que et toquin una mà que et toquin la vulva. Totalment. No? Però si no li diem vulva i diem allí abajo, aquí sota, doncs no sabem ben bé què és, no? Llavors és fonamental treballar també en termes de prevenció, sobretot en els primers anys de la infància, i jo crec que fins i tot ho podem allargar, no? Fins a l'adolescència, que fins i tot aquí ja se suma també, no? Bueno, i a la infància també se suma la part de prevenir la susceptibilitat a ser víctima, totalment, però també a no abusar d'altres persones, evidentment, ni a persones més menors o de la mateixa edat. És que això, bueno, al final és indiferent, no? Però al final promoure una mica el respecte, els límits i sobretot parlar de consentiment, no? I això s'aconsegueix, mira, com a primer apunt, perfecte, parlant de genitals amb el seu nom. I el que és íntim, que els nens molt petits no entendran què vol dir la paraula intimitat, no? S'explica amb paraules, doncs mira, vol dir que en el tema de la masturbació infantil, és més aviat una autoexploració, perquè no hi ha un objecte sexual, no estan excitats perquè hi ha un estímul visual, no, simplement, mira, pica, doncs em rasco, no? Total. I fa pessigolles, és molt més innocent, no? És que al final des de la visió de l'adult, no? Des de l'adultcentrisme, tenim la ment molt esbiaixada, no? I molt diferent d'ells, no? I tenim molts més tabús. Llavors, bueno, doncs mira, si resulta que aquesta criatura té conductes d'autoexploració, doncs li diem, bueno, està bé, que entenc que és molt divertit, que fa pessigolles, però això només ho has de fer, tu i ho has de fer a la teva habitació. Perfecte, una mica perquè aprenguin a conèixer el seu límit, no? I també el límit dels altres, no? Això que ens deies abans tan interessant. Ara ens has parlat de la sexualitat en aquesta primera infància, en aquesta etapa més primerenca. Explica'ns una miqueta com hauríem d'abordar el tema de la sexualitat en cada una de les etapes, Cristina. Bueno, al final no hi ha una fórmula màgica, perquè cada persona és diferent, no? I el seu desenvolupament i també les seves experiències són diferents. Si una persona està rebent estímuls, doncs més estímuls, per així dir-ho, no? Perquè a casa es veu unes pel·lícules i no hi ha poder el control per part de l'adult, o sí, però bueno, hi ha un acompanyament darrere, no? Doncs clar, si li explica a un company o companya, ostres, doncs mira, he vist això. Al final cadascú rep la informació que rep en el moment que la rep, no? Llavors, una mica, per adequar a cada etapa, serà preguntar què és el que vol saber. O preguntar, el primer de tot, preguntar com és que tens aquesta curiositat? D'on has escoltat això, no? I respondre, que si no ho saps respondre no passa res. Li pots dir també. Li pots dir, ai, doncs mira, si vols, ho busquem junts. Podem anar a la biblioteca a buscar un conte. O mira, anem a agafar el telèfon i anem a buscar informació, que això tampoc t'ho sap explicar la mama, el papa o qui sigui, no? La figura de referència. Però bueno, d'alguna manera és que sigui adequat al seu vocabulari, que sigui molt precís, no? Clar,
no li diríem, si ens pregunten què és l'amor o què és, no sé, hi ha certes coses que poden ser molt abstractes i que realment la criatura no és el que vol. Vol saber una cosa en concret. Resulta que el col·le ha sentit la paraula follar i no sap què és i només vol això i li dius una cosa simple i senzilla i ja li treus de dubtes, no? Que mira, això és l'acte sexual que es fa als bebès, per exemple, m'ho invento, Perfecte. una mica per sobre. Llavors, i demanar també si ho ha entès, si té més dubtes. Fer aquest acompanyament, no?, que deies. Al final és un acompanyament. Perquè fixa't que ara és veritat, no?, i segurament ho hem rebut tots com a societat, aquest input de que cada vegada comencem, no?, com a adolescents o preadolescents, a consumir pornografia, contingut pornogràfic a edats més primerenques, no?, més avançades. I això, bueno, es parla molt últimament a nivell social, que realment molts nens, no?, i molts adolescents i moltes nenes i moltes adolescents tenen com a referent, no?, educatiu sobre el sexe el tema de la pornografia. I clar, evidentment la pornografia, com tots sabem, no és la realitat, dista molt. Què en penses tu del tema? Com creus que ho podríem abordar, gestionar com a famílies? Explica'ns una miqueta, Cris. Bueno, doncs mira, per desgràcia, el que deies tu, que des d'edats molt tempranes ja estan exposats i exposades a la pornografia i sense voler, vull dir que apareix perquè, bueno, tenim accés i passa, no? Llavors, d'alguna manera, no negar que algun cop acabarà passant, no? Però acompanyar, donar la informació adient, no? Fins i tot explicar que sí, hi ha un contingut que és per adults, que no és la realitat, que tracta de pràctiques sexuals, pots dir amb altres paraules, depenent de l'edat, però que no és, que són coses que es fan servir per un propòsit, però no és la realitat, no? Perquè al final la pornografia fa molt de mal. Fa molt de mal, perquè deies tu, no és real i pot, bueno, des de l'autoestima, i l'autopercepció i clar, estem veient cossos que són molt perfectes, no? O unes ereccions i unes duracions increïbles, no? Que després, bueno, ja tens l'expectativa de que això és el sexe, però no és el sexe. Però, bueno, és la imatge. Des d'aquí fins a tots els abusos que hi ha, les categories, mira, si mirem, hi ha categories de germanastres, doncs, jo què sé, mentre dorm li faig això a no sé qui, a la meva parella. Estem normalitzant conductes que no són sanes, ni legals, de fet no són ni... No? Estem parlant d'abusos i de violència. En el límit que deies tu abans. Exacte, no? I els rols també de gènere, no? I d'identitat. Hòstia, doncs resulta que jo que sóc una noia, sóc una nena, resulta que aquest és el meu referent, no? Ser submissa i acceptar i dir a tot que sí i bueno, ja no parlem dels orgasmes, de tot el... Sí, no? La majestuositat, no? Els petardos que surten de... Exacte, de tot, no? De tota la pràctica. I l'home que ha de ser tota l'estona tenint accions... Clar, al final, com a última instància, el que li pot passar, com pot repercutir en una persona, és que el seu desenvolupament, que no ha estat realista, no? Les seves creences estan vinculades a una ficció, doncs que resulti que tingui problemes d'erecció, per exemple, o d'ejaculació, o X, no? Problemes més sexuals. I tota conseqüència, no?, d'aquesta educació, bueno, esbiaixada, potser, de la realitat que tenim a través, o hem tingut, que esperem que cada vegada sigui menys a través de la pornografia. El tema de la sexualitat és un tema que, a banda de les famílies, no, també s'aborda, no?, com deies tu amb el teu testimoni, al principi a nivell també dels centres educatius, tant a la primària com a la secundària. Com creus que s'hauria de parlar així molt breument de sexualitat als centres escolars a nivell com a societat, no? Com a sistema? Com creus que ho hauríem de gestionar? Doncs mira, començant des del principi, des de ben petits, normalitzant certes coses, esmentant els genitals, també respectant el gènere sentit de cada persona, que això també és un altre tema, no? I no donar per fet que l'heteronorma, no? Que totes les persones són heterosexuals o que, jo què sé,
són cisexuals, no? Que són persones que s'identifiquen amb el sexe que correspondria amb el gènere, no? És a dir, m'identifico com a dona i a sobre els meus genitals Coincideixen. sexe biològic, sí. Pues això, normalitzant aquesta part des del principi. El tema de consentiment també es treballa des de tots i totes les adultes, no? Des de la coherència, doncs, si jo li estic dient a la meva criatura que no ha d'acceptar petons, que si no vol fer un petó, no ha de fer un petó, doncs no obligar que faci petons perquè algú és familiar o perquè fa temps que no. Perfecte. I més enllà d'això, respectar les criatures, les seves decisions, els seus espais, no? Demanar, per exemple, en el personal mèdic, et puc aixecar la samarreta? Ara t'aixecaré, avisar, no? Molt bé. T'aixecaré la samarreta, que mirarem, t'escoltarem el pit, no? Anar demanant, normalitzar. I com a mares i pares, referents, tutors i tutores, també crec que és molt important la part aquesta de ser una figura accessible, que crec que com a professionals també tenim aquesta tasca, no? I és ser accessible, estar disponible i en cas de dubte, estar allà per la persona que ho necessiti, no? Perquè a més, si entrem a l'adolescència, no vindran i em diran ai, tinc aquest dubte. No, segurament ho buscaran a internet o poder amb algun amic o amb alguna amiga que creguin que podria saber, no? Però clar, no serveix aquesta xarxa, no? Aquesta xerrada de va, anem a seure, que ja és adolescent, anem a fer prevenció d'embarassos no desitjats i de malalties, no? De transmissió sexual. Llavors, que això també és una part que hauríem d'abordar la sexualitat com a una cosa molt més ampla que aquesta part de prevenció, des dels centres sanitaris, des de les escoles, i la part biològica també, no? Dels col·les, de ciències naturals, doncs estudiem això. Doncs, clar, poder parlar de plaer, no? I si estem allà, al final, quan arribi el moment, aquesta persona et podrà preguntar, podrà venir, no? I si no, aprofitar anècdotes d'altres persones, coses que estan passant al nostre voltant, pel·lícules, cançons, vull dir que hi ha molts recursos al nostre voltant. Que bé. Mira, Cris, aprofito això que dius, no? Que tenim molts recursos al nostre voltant per demanar-te si com a experta, com a sexòloga, se'ns podria recomanar algun llibre, alguna pel·lícula, que ens pugui ajudar, no? Com a pares i educadors, tant per als nens més petitons com per als més grans. Dient això, com a més audiovisual, hi ha una sèrie que es diu Sex Education, que tothom, suposo, molta gent l'haurà vist, que a més és molt interessant mirar-la com a adult, com a adulta, perquè abans de parlar de sexualitat és molt important també revisar-te. Quina és la teva actitud cap a la sexualitat, no? És més conservadora, no? Pregunta tu, què sé jo? Jo sé que la vagina i la vulva són parts diferents dels meus genitals. Ho sé o no ho sé? Més enllà d'això, és sa pel meu fill, les meves creences que jo tinc, o per la meva filla? Clar, hem de veure si serà sa també pel seu desenvolupament sexual. Que el fet de no parlar de sexe no vol dir que no estigui allà. No? Llavors, Sex Education d'alguna manera també ajuda a trencar esquemes, i per una mateixa, i per acompanyar i per tenir aquestes oportunitats, aquests recursos disponibles per poder-ne parlar. Ostres, què en penses d'això? Ostres, que curiós, mira! I demanar d'aquesta manera com més subtil, no? Així com a més audiovisual. I de llibres i contes ara mateix hi ha tants, i és tan meravellós, i per moltes edats, no? Hi ha un conte que m'agrada molt, que pels més petits, que jo crec que és, hauria d'estar a les prestatgeries de totes les cases amb criatures. I és el del teu cos és teu. Totalment. De la Lucía Serrano, crec que sí. I parla de consentiment, fa aquesta prevenció de l'abús, no? Parla dels secrets, de que hi ha secrets que no són bons, de que la mare o el pare o la teva figura de referència que no està bé guardar secrets, no? Que amb altres adults, no? De la incomoditat, de la intimitat, està molt bé, molt interessant
pels més petits. Sí, ho explica des d'aquesta innocència, no? Que a Sí. vegades la descuidem quan parlem de sexualitat amb els nens. Exacte, des de la nostra visió, no?, Total. d'adult. I, bueno, hi ha un munt de contes i llibres que són molt interessants, des de tota la col·lecció de Menstruïta, de Sí. la regla mola, el semen mola, i després també hi ha altres llibres que es diuen, que també són molt xulos, es diu vulva, es diu penis, no?, per identificar els nostres genitals. Bueno, hi ha molt material. Això respecte a sexualitat, Sí. però també respecte a sexualitat, més enllà del sexe i de la part biològica, també tenim contes que parlen de la identitat sexual. Vale, també és un tema molt interessant, clar que sí. Sí, sí. I, bueno, és que cal Totalment, educar en diversitat i educar en sexualitat. cal. Moltes gràcies, Cristina, per haver-nos aportat el teu granet de sorra aquí al podcast de la Neural. I ens veiem al pròxim podcast amb tots vosaltres. Moltes gràcies.